El Museu Arxiu Tomàs Balvell va acollir a la Cristina Martí en la seva conferència sobre els remeis casolans. L'ús de plantes i remeis medicinals extrets de la natura ha existit des de sempre, com a element instintiu dels animals. Per això, els homes primitius varen agafar aquests coneixements i han anat perdurant fins a l'actualitat a través de transmissió oral. La bruixa no deixa de ser una dona que sabia d'herbes. Totes les dones una mica bruixes ho som, eh? En l'explicació, proposava els remeis naturals com una alternativa complementària i econòmica als medicaments químics. Mira, els medicaments químics potser són molt efectius d'entrada, però molts d'ells, no dic tots, però molts d'ells el que fa és que tapar-te els símptomes. Tu tens febre i potser te tapa aquesta febre, però no t'ajuda a veure per què tens febre. Llavors, a vegades és igual que els medicaments pel dolor. Te tapen el símptoma de dolor, però el problema el tens igual. El públic assistent prenia nota dels diferents remeis i solucions a mals comuns com poden ser un refredat, gastritis, problemes al dormir o nervis. Fa una ceba seca, això, ceba de figueres, partida per la meitat, posada a la tauleta de nit, i a respirar l'olor de ceba. Els vapors sulfurats de la ceba fan calmar la tos al moment. També va detallar alguns tipus de plantes o fruites presents a la llar i les diferents funcions terapèutiques que poden tenir. Tot seguit, va desmentir els tòpics que envolten diferents remeis, com poden ser la tila. La tila no serveix per calmar-te, no. La tila, què fa? La tila et fa baixar la temperatura corporal. I com que et baixa la temperatura corporal, també et calma. Hem d'ajudar. Si voleu consultar la seva pàgina web, hi podeu accedir a través de www.elraconatural.wix.com/elraconatural.